És una necessitat. En qualsevol moment arribes a la meva ment i em trenques sense més ni més. Em fico a plorar perquè no tinc els seus petons i no els deixo d'enyorar. Qui més els pot tenir? Ah, ja ho sé, la noia dels teus somnis. Ni tan sols és enveja, és dolor, perquè jo vaig arribar abans i no vaig poder obtenir el meu valor. És horrible sentir-se així, un ninot de drap que no vol ser aquí, i que es pregunta cada dia on ets tu, vida meva, i aquí tens al teu costat, amb qui parles i rius fins al cansament. Vull estar al teu costat, molt a prop teu, sentir la teva respiració i el batec que s'iguala a mi. Necessito de vegades els teus petons, em sento tan sola i no és esprit. Només sóc una noia, com et vaig dir, amb un cor apressat d'una joia que penja de les teves mans. I no és obsessió, només vens a la meva ment, ets al meu interior. El trobo a faltar, el meu rei. Què és el que puc fer? Si es va quedar gairebé en res o en un tot, capat per una espasa que amb un precís cop ens va desunir, producte de la ràbia i la rancúnia. Jo t'espero, vida meva, esperant que algun dia puguem veure'ns així com som, sense tenir fàstic ni ràbia ni odi, i que simplement ens besem, així com si mai no ens haguéssim separat. Simplement un petó d'amor, una carícia a la galta, no dir adeu, sinó començar, no, què dic continuar, una bonica història que va començar sense més ni més, i que segueix bategant amb força, xiu-xiuejant-nos. Deixem que creixi. Mirar-nos fixament als ulls i sentir un llamp travessar les nostres venes, una cosa tan càlida com el sol que fa que brillem amb força.